Ya quieto. Uno. Tocarà a vosaltres, eh, també. Sí. Vinga. Oi. Oi, de cueta. Ai. Ah, dona la volta. Dona la volta. Opa, així, quiet aquí. Espera't. Ah. Així. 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 Au. Ara de neta. Espera't. Sí, sí, sí. Ara de neta. A veure, així. A veure, de neta. A veure. Vinga. A veure, meva de neta. A veure. Oi. Oi, les manetes. Oh, les manetes, altra maneta, altra de maneta. Sí, petons, molt petons, sí, ja ho sé, ja. Ja que sé, sí, té la maneta, sí. I estic secant també, com t'he secat a tu, sí. Sí, nina, sí. Així, així, au, ara tu, vine, ara tu. Així, quieta. Bruno, tira cap allà, rei. Vine, espera. Vinga. Així. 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 Ben secs. Ah, toma't. Ara maneta. Una, toma cap allà. Ara una maneta. A l'altra maneta, va. Vinga, a l'altra maneta, va. Vinga, ole! Sí, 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 ella. Ah, cal que seguim el secador. Joder. Mare meva.